retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Bona vesprada, soc Maria Dolores i així estan les meves amigues Pepita i Antònia. I anem a fer una coca de carabassa. La matèria prima és la carabassa tradicional de torrar. Anem a començar. Se baten les clares a punt de neu. Quan ja estan, li añadixes el got del sucre. Després li añadixes la tasseta d'oli en les llimonades blanques dissoltes. Després li añadixes la carabassa i la farina. I al final, les llimonades de les altres tres que queden de picaetes. Se meneja tot en la batedora i se posa en la llanda. Per damunt se fica un poquet de canella mòlta i sucre. Primer precalentem el forn, un poquet 10 minuts antes. Posem la coca dins i als 10 minuts la punxa un poquet per veure si està ja prou de cuita. Costa més o menys un quart de fer. Este és el resultat final de la coca de carabassa. Si voleu cuinar-la perquè us sigui ben bona, teniu que compartir-ho en les xarxes amb el hashtag JoCuineLocal. Moltes gràcies. Moltes gràcies.